Amb l'objectiu de facilitar que arribin fons europeus als ajuntaments mallorquins, fa 3 anys que es va crear el Consorci Eurolocal. Avui s'ha fet una jornada perquè els responsables dels municipis coneguin què ofereixen les institucions europees. Aquesta nova institució se suma a les ja existents Centre Balears Europa i l'Arc Llatí. L'Escola Municipal de Música de Manacor ha estat l'escenari de les primeres jornades d'Eurolocal. Aquesta institució, creada fa només 3 mesos per l'Ajuntament de Palma i el Consell de Mallorca, vol ajudar a fer que els 53 municipis de l'illa puguin accedir al finançament europeu pels seus projectes. La nostra idea és donar-los ajuda, tot tipus de suport, que tinguin informació de tot el que s'està fent, que puguin recórrer a Eurolocal perquè Eurolocal se converteixi en un organisme que els ajudi a iniciar aquest camí que de vegades és complex i complicat, però que sense cap dubte és imprescindible a l'època que vivim. Rebre fons europeus no és tasca fàcil, ja que són molts els ajuntaments dels 25 estats que componen la Unió Europea que hi pretenen accedir. L'objectiu d'Eurolocal és que les administracions ho tinguin més fàcil. El problema que hi ha és que els tècnics de l'Ajuntament i les persones que han d'aportar quelcom se n'adonin compte que han de ser molt ràpids, que han de ser molt concrets i que tenim uns plaços, perquè si no se compleixen aquests plaços no s'obté res. No? A més, el projecte pretén donar a conèixer les solucions que han aportat a altres ajuntaments d'Europa en la integració d'immigrants o en la rehabilitació de nuclis històrics.